tal? Avui us explicarem un joc de quilòmetre zero, és a dir, un joc de casa nostra. Un joc de Zombi Paella, de l'editorial Zombi Paella, del nostre bon amic Enric Aguilar, i és un joc que fa molts anys que tenim ja als nostres llars, a la venda, però que ha anat traient edicions, primera part, segona part, tercera part, fins i tot un llibre, i del qual no ens cansem de jugar mai. És un joc d'uns 40 minutets, entre 20 i 40 depèn de com vagi la partida, però normalment tira més a 40 que 20. És un joc de 2 a 5 jugadors i és un joc per més de 10 persones. Per més de 10 anys, perdoneu, no més de 10 persones, no, de 2 a 5 jugadores i de més de 10 anys. Què té la Fallera de Calavera? La Fallera de Calavera el que té és una història preciosa en el que ens trobem en una falla, en unes falles, on hi ha explota un artefacte i mor una fallera, i aquesta fallera torna a reneixer des del cementiri molt enfadada perquè era el seu moment de protagonisme i el que vol és acabar amb tot i vol destrossar-ho tot. Llavors nosaltres el que hem d'intentar és aconseguir una bona paella per poder acabar el joc de la Fallera Calavera. Com aconseguim la paella? Doncs amb els ingredients, que nosaltres amb 5 ingredients que puguem combinar i que puguem robar en els altres jugadors i jugadores. Bé, doncs, si voleu, ens anem a veure com es juga a la Fallera Calavera. Us anem a explicar com es juga a la Fallera Calavera. Molt bé, per començar, la Fallera Calavera és un joc de cartes i, per tant, el que hem de fer és agafar totes les cartes de la pila i barrejar ben barrejades les cartes. Llavors, a l'hora de preparar el joc és molt fàcil. Repartim 7 cartes a cada jugador. 7 cartes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 cartes que només podrà mirar cada jugador. I per tant, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que només podrà mirar cada jugador i que quedaran amagat. Ara us ho ensenyem perquè ho veieu, d'acord? Però les cartes han d'estar en amagat. Al principi, cadascú baixa tots els ingredients que tingui, que no poden ser més de 3. Ara, perquè hem barrejat molt malament, els tenim tots aquí. Però, si no, el més normal és tenir-ne 1 o 2 o cap, els baixem i ja els tenim aquí posats. La resta de cartes ens les guardem per nosaltres. I a partir d'aquí juga un torn cadascú. Aquest joc està molt bé perquè porta una carta llegenda que et dic jo, una carta que et diu, et recorda com es juga el teu torn. És a dir, et diu 2 regles d'or, només es pot fer una acció a cada torn, a part, excepte si les cartes diuen el contrari, i les cartes són d'un sol ús. I a partir d'aquí et diu quines accions. Doncs descarta una carta de tresor, utilitza una carta de batalla o utilitza una carta especial. I si no, doncs pots fer una quarta cosa que és no utilitzes res i robes una carta de la baralla. Com es juga? Molt fàcil. En el nostre torn podem tirar una de les cartes que tenim o una combinació si ens ho permet. Hi ha 3 tipus de cartes. Com diu aquí, les cartes tresor, que són les cartes que tenen una peineta groga, aquest símbol groc el que fa són cartes especials que ens donen o ingredients o cartes que ens permeten intercanviar per la pila, com per exemple aquesta que ens dona 3 cartes, és a dir, canviem aquesta per obtenir 3 cartes, d'acord? També són cartes que ens permeten tenir poders especials com escuts a sobre la taula, mentre el tenim estem protegits. Aquests són el tipus de cartes de tresor. Llavors hi ha un segon tipus de cartes, que és les cartes batalla. Per exemple, l'alcaldessa, com no, té una carta batalla, vol dir que per atacar val 3 i per defensar val 2. Què vol dir això? Vol dir que jo en el meu torn, si vull robar un ingredient o vull robar una carta tresor d'una altra persona a la taula, va i li dic, escolta, t'ataco. I t'ataco amb una carta que poso cara avall. L'altra persona pot decidir si defensar-se o no. Si es defensa, també tira una carta cara avall, d'acord? Llavors, aixequem les dues cartes i qui tingui més punts entre atac i defensa, si jo he atacat, jo aniré amb la A d'atac i si l'altre s'ha defensat, anirà amb la D de defensa. Per exemple, jo he tirat l'alcaldessa perpètua, que diu A3, atac 3, i l'altre ha tirat el guerrer de Moixent, que és defensa 4, per tant, com que la defensa iguala o supera a l'atac, no li puc robar la carta, la guarda. Si fos el contrari, si la defensa fos 2 i l'atac fos 3, jo li robo la carta i me la poso a la part on toca, la meva part de tauler. Aquestes són les cartes de batalla. I per últim hi ha les cartes blanques, que són cartes especials, que són les més divertides de tot, que són les que tenen text i que són les que fan que la partida prengui un gir inesperat. Per exemple, aquesta, el bec del mig pollastre, si un jugador té 7 o més cartes a la mà,
furta-li 3 d'aquestes cartes a l'atzar, és a dir, roba-li 3 cartes. És molt interessant perquè les cartes, totes les cartes tenen un text explicatiu del que fa, però a més ho explica com una història, no explica roba 3 cartes al contrincant, sinó utilitzen una mica de fil narratiu i sobretot utilitzen el valencià, utilitzen la llengua pròpia de quilòmetre zero de l'editor o de l'editor o de la situació on passa el joc, perquè l'Enric no és valencià, que jo sàpiga, però bé, no ens fiquem en aquest jardí i sortim d'aquí i el que utilitza és l'idioma propi del joc que està sí que ambientat a les falles de València. Per tant, si us hi fixeu, n'hi ha que no tenen habilitats, n'hi ha que tenen habilitats l'alcaldessa. Si l'alcaldessa guanya la batalla, retorna aquesta carta a la teua mà, és a dir, no és d'un sol ús, com sí que són la majoria de cartes. Totes les cartes són d'un sol ús, tant les especials com les blanques, les divertides que us hem ensenyat al final, totes són d'un sol ús, a no ser que ho digui la carta mateix. Si d'un sol ús vol dir que la tirem, la descartem i que només tornaran a jugar en cas que ens quedem sense cartes de la pila i no tinguem cartes per agafar. Per últim, qui guanya? Molt fàcil. Guanya la persona que arribi a tenir 5 ingredients a la seva part de taula, a la seva falla particular, a la seva paella particular, perdoneu. La primera persona que tingui 5 ingredients s'emporta la fallera calavera. Doncs bé, sense més preàmbuls, ja sabeu com es juga a la fallera calavera i esperem que us ho passeu super bé, com ens ho passem nosaltres sempre, i que jugueu moltes partides perquè cada partida és diferent. És molt interessant en el que hi ha molt perjudicat, es perjudica molt els uns als altres, és a dir, ens fem la punyeta, literalment, els uns als altres robant-nos cartes i lluitant uns contra els altres, i per tant és un joc que et dona molta emoció, que en tot moment has d'estar molt atent del que està passant a la partida i per tant no pots perdre res, i que sobretot les cartes són molt curioses. Hi ha cartes molt divertides, per exemple, hi ha el cagalló, que és de lo pitjor que et pot tocar de carta, però que alguna cosa fa. Hi ha els ingredients que són molt divertits, les il·lustracions són molt tètriques, i hi ha cartes tan divertides com l'alcaldessa perpètua, que tots podem saber a què es refereix, que té uns poders il·limitats, És real com la vida mateixa. Per tant, jo crec que és un joc molt interessant perquè tingueu a casa i que de tant en tant tragueu per jugar i passar-vos una molt bona estona i que us pot donar moltes estones de joc perquè tot i que digui que la partida dura entre 20 i 40 minuts, jo m'he passat més estona jugant amb gent i perjudicant-nos els uns als altres. I la veritat és que és un joc en el qual no has de tenir molt clar que estàs jugant i no tenir res personal contra ningú. Doncs bé, la fallera calavera de l'Enric Aguilar, de Zombi Paella. Felicitats pel joc i esperem que us agradi molt a casa vostra.